l'espai de l'home curiós. Onze minuts passen de les 10 del matí, és dimarts i ens hi posem de seguida amb les curiositats. I les curiositats tenen nom, cognom i fins i tot mot, perquè, evidentment, és l'Ireneu Castillo i conegut radiofònicament parlant com l'home curiós de la República. Molt bon dia, Ireneu, què tal estàs? Molt bon dia, agora Sant Fermín. Doncs sí, avui Sí, has vingut per això. pamplonica. Sí, doncs mira, només em falta aquí El mocador, aquell. El mocador i la bota, la bota vino. Sí, no, clar. Sí, clar. aquí sí anem amb tot, no? Però bueno, Escolta, però què, que ho segueixes tu, la festa de... A veure, jo no la segueixo gaire, però a casa meva sempre havien estat d'aquella gent que s'aixecaven ben d'hora doncs, per veure els encierros. Bueno, o sigui, sí, clar, el primer, no? El primer és el que No, però vull dir... marca una mica tot, no? Sí, però que a casa meva, doncs, o sigui, es veien el xupinazo i després cada dia que fan l'encierro, doncs els veien tots els dies. Molt bé. O sigui, Mira. s'aixecaven tots d'hora per veure que m'havia d'enterar del que feien perquè em tocava, perquè estava allà a casa, Sí, s'aixecava tothom, que jo no m'aixecava, però m'enterava de tot el que feien. Mira, algú es pensarà que avui tot plegat va de això, del tema de Pamplona Fermín, i dels no, Sant Fermins. No, la curiositat d'avui no va per aquí. Va de bèsties, però no d'aquestes. Exacte. Deixa'm recordar a la bona gent a la parròquia que ens segueix que la secció de l'home curiós està germanada des de sempre amb un blog brutal, fantàstic, que és el blog, evidentment, de l'Ireneu Castillo, el blog Memento Mori. Recordeu que algun dia no hi sereu. Sí. M'ha sortit el rodolí tot. Un espai virtual on trobareu tots els seus articles i curiositats que ja situa en la xifra de més de 5.800.000 visites de xafarderes i xafarders que no se'n saben estar de llegir i de rellegir les seves històries i no només llegir-les, sinó que observar-les, veure-les i escoltar-les perquè també en format de vídeo. Doncs no ens en oblidarem del Memento Mori. Tanmateix, ara estem aquí, ho podem gaudir i el que farem és Som temporals. escoltar-te. Som temporals, escolta. Ara estem aquí, però d'aquí una estona no sabem on estem. És així mateix. Escolta'm una cosa, la curiositat d'avui per la bona gent que ens escolta, va, diu així, fixeu-vos, el macaco japonès, la baula perduda de la intel·ligència humana. Evidentment, temàtica interessant que ens farà rumiar perquè el macaco japonès, home, fins aquí un més o menys, el seu imaginari, doncs més o menys entén que es tracta d'un animaló, però això de la baula perduda de la intel·ligència humana, aquí ja em generes... evidentment, la curiositat que fa falta, no? Per tot plat. És la idea aquesta, no? Clar. O sigui, a veure, són bitxets que, a veure, ja hem parlat d'aquest tipus d'animalons, o sigui, més que res, perquè quan vam parlar fa unes quantes setmanes sobre allò dels macacos de Berberia, que són els que viuen a Gibraltar, i que són un autèntic... Són un autèntic tema d'estat en allà. Doncs, bueno, ja els vam tocar i ja vam veure que tenen el seu què, no? De ben segur que tenen el seu què. Sí. Ara, en aquest cas, ara parlarem, ara que fa tanta calor, doncs parlarem una mica de fred. ja veuràs, però ja veuràs o sigui, com... ens n'anirem directament al fred. Sí, per sort, perquè si no, a 40 graus ja que estem per aquí, hi ha l'onada de calor i la olor dels incendis, el fum... Sí, senyor, aquest drama que hem de patir de moment any rere any. Escolta'm, a propòsit, per actualitzar una mica, ara que ho has dit, ho anem fent quan ens en recordem, i per actualitzar una mica els termòmetres aquí, al barri centre de Sant Boi, a peus, doncs, dels estudis de Ràdio Sant Boi, de fet, a tocar el casc antic. 30 graus ara mateix a Sant Boi de Llobregat. 30 graus. Encara són pocs. Sí, és el que anava a dir. Encara és per estar contents. Encara fresqueta, escolta, porta'm la rebequeta, que encara prendré fred.
T'escoltem. No, a veure, durant els freds dies de l'hivern, doncs, tots els animals pateixen les inclemències de les baixes temperatures. O sigui, ara potser no vingui massa a cuento, o sí, perquè al final, amb tanta calor, el que et ve de gust és parlar així una mica de coses fredes i tal. Bé, les persones, doncs, més o menys, trampegem amb els nostres abrics i jaquetes quan tenim fred, però els animals es veuen obligats a passar fred, vulguin que no, i només tenen les seves pells com a defensa davant del fort fred. Pells, has dit, eh? Els pells, sí. No, és que no sé si hi havia entès pèls o pell. No, pell. Bueno, que al final el pèl també forma part de... Sí, al final tot és del mateix. De l'epidermis, que diuen, eh? Clar, o sigui, a veure, disposen d'aquesta opció o no. O no en el sentit això, ja ara ho veuràs, perquè un intel·ligent mico doncs, ha fet servir el cap per alguna cosa més que per tenir pèl. Ara sí he dit pèl, no, ara no és pell. No, ara sí, molt bé. Que és el cas doncs, dels molt espavilats macacos japonesos. Macacos japonesos. Sí. No confondre amb el cantant, el macaco, que, bueno, també ja li van dir macaco perquè era així petitó i sa mare doncs, era una cachonda, però bueno, li va posar això. A veure, el macaco japonès, de nom científic Macaca fuscata, és un mico del vell món que viu al centre i al sud del Japó, que destaca per ser un dels primats més intel·ligents del món. Que, de fet, com et dic, doncs vam parlar ja l'altre dia doncs, amb aquests... Són de la mateixa família, les mones aquestes de Gibraltar, no? Aquest macaco, d'entre 50 i 95 centímetres d'alçada, o sigui, ja és un tros de bitxo, i entre 5 i 15 quilos de pes, que viu en hordes de fins a 200 individus, doncs té una capacitat inventiva gens menyspreable. Què dius ara? Té capacitat inventiva, o sigui, no sé allò de... És a dir, rumien, però també inventen, tenen la seva fantasia, tenen el seu què. Ara ho veuràs. Val. Clar, això li ha fet objectiu dels cetòlegs, els que estudien el comportament humà, diguem això, ja que podríem estar veient en directe el procés que va portar al desenvolupament de la intel·ligència humana tal com l'entenem avui dia. Poca conya, ja que fins i tot es pot considerar que tenen una certa cultura. O sigui, ja tenen... No, és que jo, t'ho dic seriosament, no ho he dubtat mai. Explica't, perquè és molt interessant per on va la cosa. Bé, mira, el 1952, a l'illa japonesa de Koshima, doncs es va detectar el cas d'una mona d'un any i mig, anomenada Imo, ja la tenien controlada, que va ser la introductora d'una inesperada novetat en la seva alimentació. Dius, què va fer? Una pizza es va fer? Ja veuràs. Els biòlegs que estudiaven la comunitat d'aquesta illa doncs van decidir llançar-los batates, o sigui, moniats, doncs a la sorra de la platja per equilibrar la seva dieta, no? Estan tancats, doncs li van tirar això. Les batates doncs quedaven plenes de sorra, però Imo, la mona aquesta que diem, doncs pel que sembla era una mica escrupulosa, no? Ja. I va llançar-ne una a l'aigua de la riba. Una dels moniatos aquests que estaven plens de sorra, li feia cosa menjar-se'l, potser allò que ronxa allà... Això no em ve de gust, fora. Clar. Doncs què passa? La batata es va netejar i quan la va menjar va descobrir que tenia un nou gust. Més saborós gràcies a la sal de l'aigua marina. Què dius ara? O sigui, clar, la mona va llançar allò perquè, és que està plena de sorra, i va veure que se li va quedar neta, i ja no només que se li va quedar neta, sinó que a sobre tenia un gust que li agradava. I dius, carai. Apa! Carai. Mira, per on... Què és això, no? Sí. Doncs bueno, carai. Doncs el costum doncs, va començar a estendre's entre els macacos, de manera que encara en l'actualitat, estem parlant que això quan el van veure era en 1952. 1952, doncs, molt bé. Encara a l'actualitat, passades unes quantes generacions, encara segueixen fent aquest costum. És a dir, s'hi han agafat i continuen... Sí, o sigui, van aprendre, però no només això, sinó que a sobre aquest coneixement van passar a les generacions següents. De tal forma que, clar, si estem parlant que ara encara ho fan, i això va ser un invent del 1952, doncs aquí encara porten més de 50, 60, 70 anys doncs que encara porten fent això i que s'ho han passat dels uns als altres. S'ho han transmès, no sé si és allò que diuen la memòria col·lectiva, o digue-li com vulguis. Alguna cosa hi haurà. Però segueixen amb aquesta tradició, entre cometes. Una tradició perquè a més els agrada. Molt bé.
2 anys després, el 1954, Imo, la mateixa mona, doncs va descobrir que els grans de cereal que quedaven bruts també es podien rentar a l'aigua marina. Clar, però amb la particularitat que flotaven a l'aigua i se separava la terra del gra. O sigui, clar, si llançaven per allà, doncs el que era el gra, el cereal aquest, que a més els agrada, que estigui com pipes. Sí, no, i tant. Grans de blat o el que fora. Llavors el posaven a sobre de l'aigua, el gra no s'enfonsava, però se treia tota la sorra. I llavors, clar, doncs, bueno... Hòstia, la manera de destriar el que és la porqueria o el que no dit, el gra de la palla, en aquest cas seria el gran de la sorra. Brutal. Clar, doncs impressionant. Clar, la gràcia de tot això és que sembla senzill, possiblement, doncs això pugui semblar senzill per a nosaltres, però no ho és tant per a un petit mico. O sigui, perquè dius, és això. Ja que si tenim en compte que les llavors són deixades a posta damunt de l'aigua per un curt període de temps i que s'esperen que l'aigua faci la neteja, resulta que la bestiola està raonant un comportament que li beneficia clarament. O sigui, està pensant. Clar. O sigui, està raonant, està pensant. És el que anava a dir-te, està raonant, encara aniré més enllà, està planificant. Exactament, o sigui, hi ha un cop que... Dissenyant. Bueno, el què? Doncs el que sigui. De primeres ho va provar, com de fet era la mateixa mona, possiblement, igual que va provar de primeres, perquè potser era pel que fora, doncs va llençar a l'aigua el moniato aquell i va trobar això, doncs raonant, dius, si això va funcionar amb el moniato, doncs potser ara funciona també amb el gra. Va fer una cosa similar i coi, que li va sortir bé. Sí, i va dir... O sigui, però que volem dir que al cap no és allò que simplement que sigui un bitxo automàtic, no, que raona i està pensant. No, i que té una lògica i que arriba a conclusions. Això és el més brutal, no? Sí. Té conclusions. Exactament. I a partir d'aquestes conclusions ja preveu i pot arribar a planificar coses. Clar, que nosaltres pensem que som els únics que som capaços, però no, aquí ja estem veient que hi ha algú altre que també és capaç de fer-ho, no? Sí. No obstant això, doncs, els macacos japonesos, a part d'aquestes innovacions curioses per a un ésser de les seves característiques, doncs també destaquen per utilitzar certs sons en la seva comunicació que varien segons les zones, a manera de dialectes peculiars dels diversos grups. O sigui, clar, els diversos grups es diuen, fan crits de diferent forma, com si fossin llengües, com si fossin dialectes d'un o un altre. Això se li diu identitat, no? Exactament. A part de per això, doncs, es caracteritzen per tenir un percentatge molt alt d'homosexualisme i lesbianisme dins de les seves comunitats, per causa de l'acaparació de les femelles per part dels mascles dominants i pel detall curiós de que quan més apreta el fred no dubten a prendre's un banyet. Termal, esclar. Clar, no. Termal. Sí, termal. Digue'ls-hi tontos, no? Digue'ls tontos, sí. Bueno, efectivament, doncs, a la zona central del Japó, aquests cosins nostres, podríem dir-ho així, doncs, han trobat un balneari gratuït i obert les 24 hores al dia. Explica't. Les fonts d'aigua termal del parc Jigokudani. Sí, crec que ho he de... Jigokudani, correcte, sí. En el moment més fred de l'hivern, quan el fred els dona aquell color vermell, això que es posa allà com si fossin allà tomates, doncs no hi ha res millor que donar-se un bany relaxant a les basses naturals d'aigües calentes que neixen en aquella zona, a la qual cosa es dediquen doncs, amb gran fruïció la majoria del grup. Relaxació, tranquil·litat. O sigui, està això. Impressionant. D'aquesta manera, els flocs de neu els cauen al cap, però el cos, malgrat el fred regnant, està agradablement calentet. Imagina't. O sigui, clar, tu fa gràcia, però ja fa molt de temps que en ser d'aquestes que arriben a... Clar, estan caient allà perquè el Japó, segons quines parts del Japó són molt fredes, doncs, coi, si estàs per allà, vale que tinguis doncs, la pell i que tinguis tot això, que estiguis ben cobertet. Però escolta, si a fora estàs a 10 graus sota zero, tu arribes, fiques dins de l'aigua termal, estàs a 30 i pico graus i tal, doncs sí, home, m'estaré per fora, no? És increïble. Em fico a dins, quan està fent més fred, ai, que calentito. Sí, dius això. És increïble. Sí, no, és total. O sigui, però perquè veiem que és un bitxet, però que no és un bitxet com a tal, no? No, el macaco japonès. De fet, conclusió, que hi ha gent que no vol creure que els humans baixem d'un tipus de mico.
Però això. Però vist el que hem vist, doncs tampoc crec que sigui massa denigrat per a ningú. Més que res perquè si uns simples micos han estat capaços d'inventar l'espa, Sí, ho pots dir-ho així. Qui té el valor d'anomenar-los ximples? Clar. I no només l'espa, sinó, com has dit tu, el destriar el gra de la palla, el netejar l'aliment, etc. No, però ja no només és netejar-ho, perquè si potser amb el que estem dient del gra i tal, potser sí que és per netejar-lo. Però el boniato és perquè els hi dona el puntillo aquell de salat, que ja els encanta. No, brutal, perquè això és gastronomia. Exactament. Gastronomia de macacos. Sí. No, boniato salat. Clar, sí. Digue-li. No, a la flor de sal. Sí. Boniato a la flor de sal que s'han inventat aquesta gent. Mira, vols que t'ho digui? Evidentment que és molt interessant, evidentment que és molt curiós, evidentment que és impressionant, però jo t'ho resumiré d'una altra manera i no sé si m'entendràs. Sobretot, saps què em genera tot el que has explicat? Què em genera? Por. Por? Sí. Por? Per què? Fa por. Fa por. Veure que un macaco és capaç de tot això, sí. Em fa por. Doncs a veure... No, em fa por, entenem, respecte... Sí, això sí. Por, respecte, de dir, escolti, potser ens mirem massa al malic, potser ens pensem que som qui sap què, i resulta que l'única cosa que ens diferencia d'aquesta bona gent és una mica no facis dir alguna cosa que ha trastocat a l'ADN i poc més. Sí, no gaire més. O sigui, a veure, això és el que per això et dic que em fa por pensar una cosa és respecte, però... Ja m'entens. No, bueno, a veure, és allò que dius, hosti, ara semblarà això el planeta dels micos. No. Home, a veure, tampoc no és això. Encara no. Encara no. Però vull dir, el que no hem de ser tan narcisistes de creure que som aquí el rei de l'univers. No, per això et dic que em fa por veure que ens pensem qui sap què. Si després t'agafa un virus i et deixa cao. Sí. O sigui, que n'has de venir aquí, que si tal, que si igual. I, bueno, igual que les persones, doncs, o els ocells, en aquest cas els micos, perquè veiem que són... A veure, que cadascú s'adapta al seu entorn tal com pot. Totalment. Llavors, i dona unes sortides que, a lo millor pensaves que només eres tu capaç de fer aquestes coses i, doncs, resulta que un mico ha acabat per inventar-se a l'espa i la gastronomia d'alto standing. És que saps què passa? Que això no és només supervivència. No, clar, per això. Tu has dit una cosa que per mi és clau. Cultura. Cultura. Això és clau. Cultura. Sí. Però, clar, possiblement pensem que l'ésser humà com a tal som els únics que tenim cultura i resulta que no. No. Perquè ja ho veus això, o sigui, com una cosa que ha passat per casualitat resulta que és capaç de passar-la generació rere generació. Si no hi ha una cultura, no s'explica. Bueno, i a més el tema del dialecte, no? També. Especial i tal. També, o sigui, cada grup té la seva forma d'expressar-se, tot i que entre ells se puguin entendre, però tenen formes específiques de cada grup diguem que de macacos japonesos. Impressionant un cop més i curiós, evidentment, Ireneu. Bé, doncs mira, una més al Sarró. Una més al Sarró. A propòsit, la setmana vinent més coses, ben diferents. La setmana que ve, doncs ara aprofitant tot aquest merder que hem tingut aquí a Venezuela i tot això, doncs parlarem d'un altre terratrèmol que ja veureu que... Jo he de dir que la setmana vinent l'Ireneu serà una mica apocalíptic. Que no us espanteu, però que escolteu. No, però clar, quan t'enteres d'un terratrèmol que et deixa per, diguem que una mica una lluesca, una broma, això de Venezuela, a lo millor seria qüestió que ens ho plantegem, no? Ara ja em tornes a fer por, Ireneu. No sé com això ja t'he dit jo que és més aviat per així que per fer por, però els micos ja m'explicaràs. Molt bé, Ireneu, sí, no, era més metafòric que una altra cosa. Tu ja m'entens. Molt bé, escolta'm, 11:15, ho deixem aquí, ens anem cap a l'espai, que nosaltres és l'espai
d'autoconeixement, sí, però que l'anomenem el no t'ho creuràs. Per què? Perquè sembla que no t'ho creuràs i tu acabes creient. Sí, no, jo m'ho crec. Sí. Molt bé, Ireneu, doncs que vagi molt bé, company amic. Moltes gràcies a vosaltres, ja, com sempre. Això, aixopluc de la calor. Aixopluc, fixa't com ho dic, aixopluc de la calor. Bueno, no ho sé, jo me'n vaig a la biblioteca quan tinc molta calor per casa. Sí? Si no... Bueno, és un lloc que s'està bueno, molt bé. Un lloc de cultura. I passa tot molt ràpid, perquè quan llegeixes tot passa molt ràpid pues i molt bé. Ho celebrem, digue-li d'aquesta manera. Gràcies, Ireneu! Moltes gràcies. Fem ràdio pública. Fem cultura. Fem matí. Fem República Samboiana.